Ai, se l'ha enfadat! Hala, hala, hala! Ens està passant un tanc per sobre, estic amb una moto. No! De puta! De puta, tio! M'ha agafat un mantel, tio. Sort! Médico, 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 médico. Es una putada. Me cago en Dios. He fallado. ¡Stop! ¡Qué cabrón! ¿Dónde estás? A la ley, Rick. ¡A la puta! ¡Uy! ¡Mara de Dios! ¡Mara de Dios! Toma! Sí, per desbloquejar un arma. Sí, per desbloquejar un arma. Ah, molt bé. Que no ens molestin, tio. I li he tirat la granada a sobre d'un tio i no l'ha matat. Noi, què passa aquí? Per què estàs parat? Perquè estic rebentant la porta. Lucía! Toma! No! M'ha pillat carregant. Hòstia! Joder, tio, és que era veritat, eh? Charlie és nostre, collons! Ui, que dada, ara! Ui, tant a dins! Què collons, tio? Està aquí fora! Merda. Li he parit la granada i no li he fet res. Bueno, bueno. Bueno, bueno. Ha estat bé, ha estat bé. Ah, ens ha sortit de puta mare. Home! Però amb el nostre equip som deficients, tio. S'hauríem fet el... Un expert en demolició de vehicle. El tio aquest i... Adéu, ja tinc tancat. No! Apa-li! Ara vinc, eh? No! Ja hem tirat bons. Bons, podem netejar. L'he matat. Vamos. Bloqueja la porta. Ho hem fet de putíssima mare. Dos, et ven un per la dreta, per la teva dreta, per aquí, per aquí. Va morir. L'he disparat, però no l'he mort. Ara quan em matin canvio de canal. Sí. Que si hem de... Que ens estem fent mal tots aquí. Oh, merda! Ja està, m'he sacrificat. Hi havia una trampa, l'he vist, però... Mort. N'hi ha un altre, n'hi ha un altre! Merda, no tinc granada. Cuidado. El veus? Que entri, que entri. Mort. Què collons? Des d'on? 4 venen cap a tu. 5. Vale. Vinga, el primer. Joder, ens tornen a fotre bravo, tio. Vinga. Bon dia, tinc vostè. No, ara n'hi ha 2. L'he matat. Entra un altre. Vale, vale, que entri. Ara entra. Jo tampoc. En veig un. L'he marcat, és un mèdic. N'hi ha 3 com a mínim, ara. Ui, un ai, un ai! L'ha matat. Ve per aquí, ve per aquí, ve per aquí. Enganxa'l, enganxa'l. Te'l trobes, te'l trobes. Puta, puta. Merda, l'ha aixecat. No! Mare, eco nostre. Ah, molt bé. M'enfilo la nau i explota. Uf, n'he cremat un huevo, tio. Joder, 300 punts ja quasi de cremat. Tot, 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 tot.
No, m'ha matat a la porta, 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 a la porta. Puta, puta porta. FG, FG, FG. Joder. Què fa aquest? Ah, no té pilot. Oh! Me cago en la puta hòstia, els franctiradors de merda. Veus? Fem tots dos granada. No ho té, cabrón, ara m'he agafat una automàtica per disparar més ràpid. Ai! Toma, mort. Oh, què ha sigut això? Allà baix, allà baix. Vale, tant mal. Ojo que ve, merda! Me cago en Dena. Em dono la volta i nyaca, me'l trobo. Hòstia, tu! Ai, ai, ai! Mira, aquell empanat, que no és aquí, gilipolles! Ah! Aguanta, aguanta, que torno a sortir i començo a tirar granades, veuràs tu. 5 segons. Toma, l'hem matat. N'hi havien dos o tres, al pis de davant. Voy pa allà. Estic al pis, Unai! Ui, ui! Unai! Hòstia! Què? Ho he vist com moria el tio. Quis per tirar-me. Estic amb tu. Me cago en la puta, tio. No ens matàvem amunt, semblàvem imbècils. Vale. M'he perdut. I tothom que em seguia s'ha perdut amb mi. Ho he vist, s'ha quedat tothom allà. Ojo, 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 ojo! Allà baix està ple! Surt! Imbècil! Imbècil! Quasi estic amb tu. Acabo de matar-lo, no tanto, eh? Ja no tinc res. Ai, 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 ai! Unai, cadàver! N'hi ha una dins, n'hi ha una dins! L'he matat. Ui, un tanc! L'hem rebentat, eh? Toma'l! Estic amb tu. Mira allà baix, allà baix, Lipi! Ja, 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 però què? No tinc res, tio. Hem fet la del Willy! Unai, n'hi ha una altra! A la porta, per on hem sortit. Puta! Una merda, cabron! Em dono la volta i nyaca, me'l trobo. Imbècil! Va, no l'he matat! Ui! Toma, he matat un esquema. Dos. Imbècil! Merda, per darrere, tio! Em dono la volta i nyaca, me'l trobo. No veig a ningú, tio. Ai, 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 que moro, eh? Curación de patrulla, enemigo tocado. Van cap a Foxtrot tots, eh? Matari els estem aixecant. Que va corrent en plan... He intentat esprintar, però m'han matat. Collons, anem a matar gent, no? Primer la víctima. Tens munició, tu? No. Per darrere, per darrere! Oh!
canyó d'antitanque, el tio, saps? Ara... Per aquí... Toma! Bum! L'has vist, no? Gràcies, Brai, gràcies! Oh, per l'altra banda. Que vingui, que vingui. Ja està. Oh! Seté, una altra vegada, tio.